A curt termini, la inversió del pacte de reactivació supera els 608 milions d'euros. La major part es destina a seguretat sanitària, economia social, educativa i de la salut. El pla d'equipament sanitari suma 25 projectes per valor de 275 milions i generaran 4.000 llocs de feina directes. A més, hi destaquen 220 milions addicionals per fer front a la Covid amb la incorporació de 800 professionals i la vigilància de nous brots, 20 milions per reduir les llistes d'espera i altres partides per al reforç de les proves diagnòstiques i la tornada a les classes amb seguretat. Una aposta forta per garantir seguretat sanitària, que és el millor que podem tenir en aquests moments tan complicats. Una aposta forta per garantir l'educació a les nostres illes. El segon volum d'inversió més important, 225 milions, és per a l'ocupació de qualitat, formació i desenvolupament empresarial. Només a polítiques de formació professional li destinen 144 milions d'euros que han de servir per impulsar nous sectors emergents. Orienten ja la nostra comunitat autònoma cap a un futur que és el que entre tots han pactat. Hemos trabajado mucho en este plan. Creemos que no solo hoy, sino a partir de ahora, tenemos que trabajar todos juntos para conseguir la reactivación de la economía de estas Baleares. 66 milions serviran per impulsar la transició energètica i les economies verda i blava, més de 16 a l'economia del coneixement i la innovació, així com a l'impuls de nous sectors. Altres 16 milions són per a la modernització de la indústria i els sectors tradicionals, mentre que 8 milions són per a l'economia circular i un nou model de consum de proximitat. Més de 5 milions es destinen al foment de les indústries culturals i 2,5 a la reactivació turística. El pacte està signat amb agents econòmics, socials i partits polítics, però PP, Vox i Més per Menorca no han firmat l'acord. Com a eina que guia l'acció política és molt deficient. I també creiem que hauria de passar pel Parlament. En tots els respectes, en tot el carinyo, li ha dit a la senyora Armengol avui que no és un pla de reactivació. I per tant, amb això no se pot fer front a lo que mos ve damunt. El pacte reorientarà els pressupostos de la comunitat i a llarg termini suposa una xifra d'inversions de 3.000 milions d'euros.